aquest judici, hem de girar la truita del que vol aquest judici, perquè el que ells volen fer, que és un judici a la causa de la llibertat de Catalunya, a la causa de la democràcia, acabi girant-se i sigui un judici públic, un judici europeu, un judici mediàtic, un judici ciutadà contra la repressió de l'Estat espanyol. I ho farem amb la mobilització, ho farem abraçant cada vegada més gent. En aquests escamots contra la paraula, en aquests escamots contra la llibertat, nosaltres els diem que ja n'hi ha prou. I demanem al govern de l'Estat que vigili els seus uniformats. Demanem al govern de l'Estat que controli la seva gent, aquells que haurien de garantir la seguretat ciutadana que es dediquen a perseguir la llibertat d'expressió.